li van proposar de fer-ho al dissenyador, a l'il·lustrador Miguel Bustos, i ell va estar encantat. Llavors se va inspirar en el poema per a fer un punt de llibre i per a fer diferents postals que, bé, el que ha fet ell ha sigut doncs, la seva creativitat, la inspirada en el poema de Gerard Vergés. Això ho hem repartit a totes les llibreries, biblioteques del territori, ajuntaments, i d'aquesta manera doncs, volem visualitzar i posar damunt de la taula la figura de Vergés, que pensem que sempre se n'ha de fer difusió i s'ha de donar a conèixer, però bé, aprofitant avui el 10è aniversari o enguany de la seva mort, de fet, han participat també en l'ofrena floral, en l'homenatge que li ha fet este matí l'Ajuntament de Tortosa i Òmnium Cultural, la Generalitat també han participat.